És el primer esdeveniment de l'entitat i l'organitzen perquè, a més de recaptar fons, es volen donar a conèixer. És l'Associació d'Amics d'en Biel que aquest cap de setmana ha volut fer coincidir l'acte amb el 65è aniversari de la Declaració dels Drets Humans, perquè ells fan una tasca molt humana. L'entitat va néixer per reunir els diners necessaris per pagar l'operació del peu d'en Biel, que la Seguretat Social no finança. En Biel pateix una disminució física i finalment va poder ser operat gràcies a quilos de taps que es van recollir en escoles, ajuntaments i establiments. Vam començar per les escoles, llavors, clar, a través de les escoles, els, eh, bueno, les botigues, eh, Cànoves a l'Ajuntament, l'escola també de Cànoves, Badalona tenim escoles, mercats, la gent en si, la gent de, de peu del carrer, ens trucava, escolta'm, en que esteu recollint taps, a on els podem deixar? I bueno, cada vegada més. Pensa que fem recollides eh, cada dia. La plaça Sant Corneli es va omplir de famílies aquest diumenge, que com el mateix Biel explicava, van poder gaudir d'activitats lúdiques al llarg de tot el matí. Xocolatada, ball, by... bueno, poemes, eh, tallers i vendre. L'associació està treballant ara amb el projecte Jordi Macià, que vol aconseguir una cadira amb una grua per un noi tetraplègic de caldes i millorar així la seva qualitat de vida.